Si mirem enrere, era gairebé impensable, no?, que una dona pogués dir obertament no, és que jo no tinc desig de ser mare, no? I no vull ser-ho. Però això no vol dir que, diguéssim, els paranys s'hagin modificat, diguéssim, amb aquest aspecte completament. Els arquetips, com deia abans, continuen persistint. Potser no li llançaran pedres, dit així metafòricament, però pedres físiques, però algunes pedres verbals sí que podran arribar-li. És a dir, el tema no està suficientment superat a nivell social i cultural. O sigui, jo em trobo amb dones que m'ho expliquen, m'ho venen a dir, no? Bueno, és que em sento qüestionada, no és amb el grau d'abans, però encara passa això. Perquè la feminitat pot englobar la maternitat, però no la completa. És com si poguessin dibuixar un cercle, a dintre hi ha la maternitat, però ocupa un espai. La feminitat és molt més gran. El desig de ser mare i l'exercici de la maternitat es nodreix de factors que tenen a veure amb el model que s'ha tingut de figura materna, l'aprenentatge que s'ha pogut fer, les vivències personals i, bàsicament, amb les paraules. O sigui, el llenguatge és importantíssim. I quan parlen d'instint maternal sembla que deixen de banda el llenguatge i situen a les dones al nivell de qualsevol altra espècie animal. Hi ha dones que, malauradament, de tant en tant llegim les notícies als mitjans de comunicació, són una minoria però existeix, que llencen els bebès que acaben de tindre al container. Aquí tenim la prova de que la biologia no ha estat suficient per l'apego, la teoria de l'apego, per iniciar un vincle. Recordo en un taller una dona que es va atrevir a dir que de vegades li venien idees quan estàvem al cotxet amb el bebè, amb un carrer que feia pendent, de deixar anar el cotxet, de deixar-ho anar, amb una pendent. Evidentment no ho feia, ho pensava, però això la culpabilitzava moltíssim, perquè ella deia amb el grup, és que jo no sóc bona mare, com una bona mare, i jo m'estimo molt el meu fill, pot arribar a tindre aquesta fantasia. I automàticament amb el grup van sortir altres dones dient que els hi passaven coses semblants en determinats moments i que en canvi estimaven els fills. Cada dona ser lliure, el més lliure, com deia abans, d'escollir el camí que li vagi millor amb tots els aspectes de la vida, inclús el ser o no ser mare. Però realment la pregunta a fer és cal tindre fills sense saber per què? Hi ha moltes pressions. Donar el pit, per exemple, no donar el pit, donar el biberó, part natural, part amb anestèsia. O sigui, jo diria, ja n'hi ha prou de tot això, que deixin en pau a les dones perquè puguin escollir el que els hi vagi bé. Les pressions de vegades no són directes, són sutils, són indirectes, però, clar, el problema que ens trobem és que les dones sempre són adoctrinades. Sempre hi ha algú que es creu que està en una instància superior i que els hi ha de dir el que han de fer, amb el sentit que sigui. O que han de ser mares, o com han de ser-ho, o si no volen ser, llavors qüestionar el per què no, etc. Jo crec que això és l'arrel del problema, una insuficient consciència a nivell col·lectiu, social i cultural, que respecti la llibertat de cada dona com a ser humà per escollir la vida que vulgui portar a terme, del tipus que sigui.